On són les persones? Un bon dia va arribar al meu poble un nígul. Un nígul d'aquests grisos, d'aquests que mollen gotes de pluja una bona estona. Però com que feia sol, va sortir l'art de Sant Martí. L'art de Sant Martí estava acostumat a que totes les persones mirassin cap amunt per contemplar-lo. Però sabeu què va passar? Que aquell dia no hi havia ningú pel carrer i se va preocupar. Va recórrer tot el poble, va travessar el camp i va cercar la gent dels pobles del voltant. Va dir, si en aquest altre poble hi ha qualcú? Però no, tampoc. Se'n va anar fins a ciutat i tampoc hi havia ningú. L'art de Sant Martí va demanar al sol a on eren tots els nins i les nines, que havia anat per moltes places i per molt de patis, i no el veia a cap banda, no hi havia cap nin enlloc. I el sol li va contestar que feia dies que tots els nins i les nines eren dins les cases. L'art de Sant Martí no se va pensar dues vegades i va aprofitar una finestra oberta i se va ficar dins una casa a veure què feien allà de dins les persones. Va veure una nina que dibuixava un art de Sant Martí aprofitant els seus colors: el vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau, el violeta i el morat. Però sabeu què? Que els havia girat d'ordre. Ella les va posar així com a ella li venia bé. A l'art de Sant Martí li va parèixer tan divertit que a partir d'aquell moment va voler mesclar els seus colors. Hi havia gent que aprofitava per cantar i fer música amb les maraques, els tambors, les xeremies, els fubiols, les guitarres. L'art de Sant Martí va voler ajudar i se va transformar, a saber bomba què, amb un pentagrama ple de notes musicals. La gent també aprofitava a aprendre a cuinar plats que feien una oloreta boníssima. I ho feien amb ingredients de molt de colors: tomàtigues vermelles, pastanegons taronges, bledes verdes, aubergines morades, llimones grogues. Quin menjars! Una oloreta boníssima. Hi va haver una cosa que li va sorprendre molt. I era que hi havia moltes persones que ajudaven a l'altra gent. N'hi havia que ajudaven en els més grans, en els predinets. I hi havia persones que cuidaven en els malalts. Després n'hi havia d'altres que cosien mascaretes pels que feien feina. I l'art de Sant Martí se va convertir en fils de colors. I varen sortir moltes mascaretes ben divertides. Els nins i les nines estaven tan agraïts de l'art de Sant Martí que el dibuixaven i el penjaven en els balcons i les finestres de totes les cases. Això li va encantar. Fins que un bon dia els nins i les nines varen poder sortir al carrer, en el camp, en els parcs, a les muntanyes i a l'escola. I l'art de Sant Martí es va posar molt content i li va dir al sol que ara te toca a tu vetllar per aquestes persones. I l'art de Sant Martí se'n va anar. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'hi haurà quedat.